La crisi també ha arribat a les donacions de sang. En els darrers mesos, cada vegada són menys les persones que participen de les donacions voluntàries que es van fent arreu de les nostres contrades, on per ara el descens és de prop del 20%. A l'escala a primera hora d'aquesta tarda, el número de bosses era inferior a les darreres vegades que l'equip d'extracció ha vingut a la vila. La situació encara no és crítica, però si es continua al mateix ritme, es pot arribar a un punt indesitjat, el d'haver de suspendre operacions als hospitals per manca de sang. Sí, la crisi és veritat que ha arribat a les donacions perquè no és per tot, vaja, que la gent està desmoralitzada, inclús, no sé per què, perquè diuen que ha baixat les donacions un 20%. Bueno, no, per tot, diguéssim, i això fa falta que s'animi i la veritat que no sabem com s'ha d'animar això. Parlaven d'empreses que hi va el banc de sang, recull sang, empreses que bé la moral, diguem, a part de que moltes han tancat, també la moral tampoc no és prou alta. Sí, ara imaginem-nos, per exemple, que tu estàs en una fàbrica que sous 200 persones treballant i et diuen que s'acaba la feina i que d'aquí 4 dies us aneu al carrer, el que menys pensaràs és en donar sang, tu i la teva família i el que sigui, i això s'entén perfectament. Davant aquesta crisi i la baixada de les donacions, quina és la solució? Perquè la sang fa falta igual, accidents n'hi ha igual. La solució seria la bona voluntat de la gent, perquè ja que la sang no es pot fabricar ni tenim cap font per poder-la anar a buscar, Això és la sang actualment només es pot fer de la generositat de la gent. I si la gent, per motius personals, per motius dels que siguin, que es comprèn perfectament, perquè si tu a casa teu no estàs bé i tens problemes de paro, tens problemes d'entrada de cèntims, i encara, a més dius, bueno, jo encara tinc que anar a donar sang, doncs el més lògic és que te'n desdeixis. És general la baixada? Doncs sí, és general i aprofitem a fer una crida perquè estem per sota un 20% menys ja en aquests moments del que fèiem l'any passat. Vull dir, això de moment no és que sigui molt greu, però que si de seguir amb aquest ritme, des de luego que d'aquí 2 o 3 mesos haurem de fer una crida general perquè haurem de suspendre operacions una altra vegada. Us hi trobeu el mateix amb Figueres, Roses, altres poblacions? Sí, jo no sé si ha sigut degut a la fred, a el que hagi estat. El cas és que la gent ha deixat en aquests dies de venir i ja dic, en aquests moments haurien d'haver-hi un remanent a dins el que és el banc d'unes 5.000 bosses que haurien d'entrar-hi i estem a uns 1.500. Vull dir que això no és per dir, home, és molt i molt greu, però que sí que si no, això no ho arreglem entre tots, doncs d'aquí 2 o 3 mesos ens diran que s'han de suspendre operacions, com he dit.